Gràcies, Ramon. Bon dia a tothom. Bé, com que el temps se'ns apremia i és difícil sempre, diguéssim, ser tan concís, com que molts doncs, ja heu experimentat els MOOCs, jo no em detindré gaire a explicar què és un MOOC. Dono per sentat que tothom més o menys ja coneix què és un MOOC, no? Però sí que és veritat, m'agrada començar amb aquesta idea, diguéssim, de Bob Dylan, de la meva època, també allò que deia abans la Imma, doncs em sembla que hi ha alguns quants aquí que, diguéssim, compartim una època, diguéssim, de joc, d'estudi, també de música, no? Deia que els temps estan canviant, la cançó. Bé, els temps estan sempre canviant i cada vegada canvien més de pressa. Aquest és un dels problemes que tenim, que cada vegada volem fer més coses perquè com que canvien i són diferents, les volem fer totes. Permeteu-me que us digui que això és absolutament impossible, d'entrada, no? Aleshores, ens creem habitualment una certa frustració perquè no ho podem fer tot, però ens agradaria poder-ho fer tot. A vegades és bo, diguéssim, escollir i veure què és el que tenim entre mans. Pel que fa als MOOCs, l'any 2012, a Estats Units, va ser el que van denominar, segons el New York Times, l'any dels MOOCs. De totes maneres, val a dir que això havia començat el 2008, al Canadà, no als Estats Units, amb una iniciativa que el que pretenia, fonamental i bàsicament, era intentar posar en contacte estudiants, crear xarxes d'aprenentatge a través del concepte de connectivisme. És a dir, que a partir de les relacions que s'establien entre els estudiants s'avancés en l'aprenentatge i en el coneixement que d'una banda es compartia i de l'altra banda es construïa també conjuntament. És veritat, però, que en el 2012 apareixen una sèrie d'institucions o empreses que el que fan és apropiar-se de la idea, i aquí jo abans quan estava parlant amb algú altre doncs, se m'ha ocorregut la idea aquesta de dir la perversió de les idees, no? És a dir, van agafar la idea però la van convertir en una altra cosa completament diferent. D'aquí ve la diferència entre els que coneixem com a CMOOCs i els XMOOCs, els CMOOCs connectivistes i els XMOOCs, que no serien connectivistes i que són els que han, diguéssim, d'alguna manera desenvolupat empreses com Coursera, edX, etc. Bé, això, diguéssim, en qualsevol cas és una diferència, però és una diferència substancial perquè el format dels MOOCs ja no era el mateix. Aquests XMOOCs, d'entrada, una de les coses que fan és oblidar completament tota l'experiència i la recerca que s'ha fet sobre educació en línia, per exemple, però també sobre educació a distància, perquè tot això ve d'aleshores i de l'ús de la tecnologia per facilitar l'accés a l'educació de persones que compensatòriament no tenien aquest accés i, per tant, s'hi volia facilitar. El 2012 hi ha aquest boom als Estats Units i, òbviament, el 2013 arriba aquí. És a dir, una mica més tard, però llavors nosaltres ens fem uns seguidors empedreïts dels MOOCs. I, de fet, el baròmetre aquest que a Open Education podeu trobar assenyala des de fa ja amb un atac que Espanya és el país que més MOOCs ha elaborat en els últims anys. El que en té més. Francament, no sé si és una cosa positiva o no. Això cadascú que s'ho faci mirar, diguéssim, però en qualsevol cas és una realitat. El cert és que als Estats Units això neix per unes raons molt relacionades amb el que ha dit el Jordi abans d'un problema econòmic de les universitats, i per tant el que pretenen és mantenir l'elit dels estudiants a la universitat i llavors tota la resta que agafin un MOOC i el facin i no cal que vinguin, diguéssim. Ens podem evitar, diguéssim, que la gent, que tinguem un problema d'accés també a la universitat i a més tenim un problema de que no ens paguen el deute, no? Que és un dels temes que diuen que passarà en el futur, que la bombolla immobiliària que vam tenir per aquí doncs pot passar als Estats Units des del punt de vista de la bombolla del deute dels estudiants amb les universitats allà. Per tant, l'emergència dels XMOOCs té molt a veure amb l'economia, té poc a veure amb l'educació en realitat, però després nosaltres l'assumim com un efecte educatiu. La sensació és que durant un cert temps hem anat una mica, diguéssim, com el flautista de Hamelin, no? És a dir, anem al darrere d'una música que sembla que sona bé, que estem disposats a seguir perquè ens atrau, i ens atrau per diferents motius, perquè, home, és cert, qualsevol producte que estigui ben tractat amb una empresa, amb una inversió important de diners, doncs aplicarà unes regles de màrqueting també interessants i, per tant, atraurà a determinades persones. La gran pregunta que ja es feia fa un cert temps, el 2012, era si els MOOCs eren o serien el futur de l'educació o no. Bé, llavors anem a veure bàsicament, i com que tenim molt poc temps, algunes dades. Això ja ho heu vist, per tant, no m'hi entretinc, no? Tots els repetim i és veritat. L'única diferència, no sé si aquí ho puc assenyalar o no, l'única diferència és que ara els MOOCs ja estan en la part, diguéssim, de baixada del hype aquest, però sabem algunes coses, que és l'aspecte més important, com per exemple
qui està cursant MOOCs, no? Semblava que els MOOCs anaven a ser adreçats a persones que no tenien accés a l'educació superior i, per tant, estàvem democratitzant aquest accés. No és veritat, eh? La gran majoria són persones que ja tenen una titulació universitària i llavors ara estan fent MOOCs a més, no? I, per tant, bueno, accedeixen a determinats continguts, no? Perquè, com diré després al final, o sigui, els MOOCs, o sigui, quan parlem de MOOCs, parlem de continguts, eh? Ho dic per si encara no ens hi hem fixat prou. Per tant, vull dir, els que sou d'empreses de l'àmbit editorial, etc., sí que us interessa força. Són realment globals? Pues semblava que sí, perquè el més important és que aniríem a parar allà a l'últim reducte de l'Àfrica, eh? o de l'Àsia, on no hi ha accés a l'educació superior, i llavors formarien amb gent que no tenia possibilitats d'anar a l'universitat. Bueno, la majoria són d'Estats Units. Aquestes són dades de la Universitat d'Edimburg. És a dir, no me les he tret jo de la màniga, és a dir, són dades que estan publicades en qualsevol cas. I després, què representa estar en un MOOC? Doncs aquest és l'índex, diguéssim, de participació habitualment en un MOOC de 6 setmanes. Eh? Com veieu, la primera setmana la punta és molt alta, a partir de la segona setmana va declinant fins que al final, diguéssim, el nivell de participació és baix. No tinc temps d'entrar a valorar els aspectes que això, o sigui, què significa en cada cas, perquè pot significar coses diferents, òbviament, però en tot cas sí que us presento algunes dades en aquest sentit. Clar, aleshores, alguns es plantejaven que els MOOCs serien molt importants perquè totes les nostres institucions aprenguessin com es pot desenvolupar una pedagogia de l'educació en línia. Ara mateix, ja amb dades d'ara del 2014, comença a declinar el nombre de persones que han experimentat els MOOCs i les seves institucions i que encara consideren que poden ser els MOOCs importants per millorar la pedagogia de l'educació en línia, perquè és que en realitat són coses diferents. Però continuem estant en una situació on la sensació és que alguns ara comencen a dir escolta, potser que ens ho mirem un moment, és a dir, compte, i alguns altres que diuen escolta, tu tira endavant que és pel nostre bé. Mm? I com que el món empresarial ens diu que això és pel nostre bé i que segur que això anirà a bon port, doncs molts ho anem seguint i potser convindria mínimament, diguéssim, una perspectiva crítica en aquest sentit. Perquè com veureu després, els MOOCs tenen aspectes positius i potser aspectes que no són tan positius. I es tracta de valorar en cada cas què és el que ens pot interessar més. No? Un dels aspectes importants a destacar és el tema de la qualitat, per exemple. No? Aquest triangle és un triangle antic, també. No sé si us hi fixeu, però estem parlant, i tots els ponents han anat dient que estem parlant de coses que sembla que siguin les més trencadores i les més innovadores, però tots les hem experimentat quan érem petits ja, no? Bueno, doncs també ens hauríem de fer mirar això del concepte d'innovació, que significa en qualsevol cas, perquè simplement fer el mateix amb una tecnologia diferent em sembla que no vol dir innovació, vol dir una altra cosa que ara m'abstindré, diguéssim, de manifestar, però en qualsevol cas no sempre és una innovació. Aquest triangle existeix fa molt temps i relaciona l'accés a l'educació amb el cost que té i amb la qualitat que pot oferir. Mentre vulguem mantenir un triangle equilàter, haurem de fer equilibris. El que és més senzill, habitualment, és intentar incrementar l'accés per reduir el cost. Clar, aleshores el que passa és que normalment baixa la qualitat, també. Llavors ens queda un triangle absolutament pla, no? Clar, si el que volem és mantenir la qualitat, haurem de fer alguna cosa relacionada amb els costos, però sobretot també amb el tipus d'accés. Per tant, tot no val, i això és el que hem de valorar. I ho hem de valorar també tenint en compte que intervenen altres variables aquí, com pot ser el grau d'obertura, la metodologia que s'utilitzi, el grau de reconeixement d'allò que es pugui fer, i tot ara amanit per l'ús de la tecnologia, que és el que ens ho pot estar facilitant. Clar, si diem, home, el que no podem és renunciar a la qualitat, perquè el que no podem fer és donar més accés a l'educació, però que l'educació sigui de pitjor qualitat. L'exemple que us posava dels Estats Units ve en aquesta línia. Aquella èlit que continuï anant a les universitats top tier, però la resta que faci altres coses que no seran iguals, oi? Mala sort, escolti, què vol que hi fem? No en tenim per tothom, oi? Per tant, clar, el problema és que si anem a oferir coses d'una altra qualitat, la gent les utilitzarà igual, però hem de ser conscients de quin tipus de societat llavors estem creant, no? Perquè com deia la Lisa Lane, bé, el que és veritat és que perquè les coses siguin de baixa qualitat la gent no deixarà de fer-les servir. És a dir, si pensem, deia, que
la gent deixarà d'utilitzar els MOOCs perquè són de qualitat pobra o la pedagogia no és prou bona, és com dir que McDonald's desapareixerà perquè el menjar no és prou saludable o les cadires són massa dures per seure-s'hi, no? Hi ha els dos conceptes de conveniència i de preu que al final són els que triomfen en molts àmbits malgrat el nivell de qualitat que s'estigui oferint en cada cas, no? Clar, d'altra banda, es diu que el MOOC és una manera, diguéssim, absolutament innovadora de plantejar la formació. I aleshores s'esmenta, diguéssim, la persona, diguéssim, que més ha posat de moda el terme aquest de la innovació disruptiva, aquest vell amic nostre, encara que no el coneguem, no?, que és el Clayton Christensen, però és que el mateix Christensen diu que crear oportunitats d'aprenentatge és alguna cosa molt diferent a facilitar lliçons de professors gravades en vídeo. Són coses diferents, el mateix Christensen, no? I el mateix Cormier, que va ser el primer que va crear un MOOC al Canadà l'any 2008, ell diu que probablement això sigui algun tipus de revolució des d'una perspectiva econòmica o de negoci, però no necessàriament revolucionària des d'un punt de vista educatiu. Per tant, en el moment que nosaltres ens hi llancem, que no vol dir que no els puguem fer servir, al contrari, perquè tenen, insisteixo i ho diré, alguns beneficis, comptem, sobretot, què és el que volem fer amb això i quina és la finalitat que té que nosaltres utilitzem un MOOC en la nostra institució, en la nostra escola, en la nostra universitat, etc. Amb uns companys vam fer una anàlisi preliminar basada en alguns MOOCs, això ja va ser el 2013, per tant estàvem amb la pujada més alta, veient, diguéssim, com les persones que participaven en els MOOCs reaccionaven, no? Vam estar analitzant els 82 posts que s'estaven generant allà i això ens va permetre identificar alguns principis pel disseny de MOOCs que haurien de tenir-se en compte per anar més enllà del que és estrictament agafar continguts, posar-los en format de vídeo i fer-los arribar als estudiants i en tot cas donar-los l'oportunitat que entre ells parlin i discuteixin, que ho faran en tot cas si volen, probablement els que vulguin ho faran, però després ja hem vist que el grau de participació tampoc és excessivament alt. Cap on anem en aquests moments? I de manera molt resumida. Mireu, no són un miratge, els MOOCs es queden, com es queden tantes altres coses, com ho hem dit abans, com el Jordi comentava de les pissarres interactives, estan aquí, s'han quedat. Clar, ja no, diguéssim, la promesa que havien exercit en el seu moment ja no és la mateixa, però continuen estant aquí, els MOOCs continuaran estant aquí, sens dubte. Probablement han estat sobredimensionats inicialment. Llavors, aquí hi ha un aspecte fonamental que jo crec que és, si hagués de fer, al començament ho dèiem, si haguéssim de fer un titular, el MOOC és un recurs. Més que un curs, el MOOC és i pot ser un bon recurs. Alguns punts febles actuals és que les evidències d'aprenentatge reals no manquen, no hi ha prou avaluacions significatives, els models de negoci encara no són sostenibles i no sabem encara com garantir la qualitat, que no sigui només tecnològica, sinó de contingut i d'aprenentatge. S'estan desenvolupant recerques, ens cal bona recerca, hi ha interessos massa grans i us recomano que quan llegiu un informe sobre MOOC, per exemple, primer aneu a veure qui l'ha escrit. I aleshores, segons siguin els autors, aneu a veure la referència que tenen, perquè si, per exemple, no sé, anem a suposar, hi ha un document interessant, important, que és aquell que An Avalanche is Coming, segurament l'heu sentit, no? Però ho signa Pearson. Vull dir, aviam, quan hi ha interessos al darrere, compta amb la investigació també, és a dir, anem a buscar investigació que sigui el més neutral possible, perquè és la que ens donarà unes evidències, diguéssim, més realistes, no? No podem donar les coses per descomptades. De cara al futur, jo crec que seran més recursos que cursos. I, per exemple, Devlin ja ha parlat dels MOOR, no dels MOOC, sinó dels MOOR, Massive Open Online Resources, focalitzats probablement en públics concrets. El concepte aquest de narrowcasting versus broadcasting. Amb ingressos per serveis, tutories, encontres, reunions, clar, això em fa pensar quina diferència hi havia amb el blended learning llavors, potser és que jo estic una mica mal fixat ara, no? O el concepte aquest de SOC, no? De small, ja no sé si dir-li open, però tampoc sé si dir-li online, aleshores perquè potser no serà online, Els credencials i els badges dels que ja s'ha parlat i òbviament no diré ja res més del learning analytics com hem vist.
han començat a especialitzar-se i a agafar formats diferents. Hi ha els DOC, hi ha els SPOC, o sigui, la tendència és ja a parlar de coses diferents. SPOC és Small Private Online Course. És a dir, la diferència que Stanford ha desenvolupat amb un SPOC em costa de veure amb un curs en línia d'una universitat nostra, per exemple, és exactament el mateix, no? Un grup aula de classe online amb uns continguts determinats. Bé, acabo amb la idea de que el fet dels MOOCs va més enllà, és a dir, els MOOCs seran un element més en un context en el que jo denomino una ecologia d'aprenentatge al llarg de la vida, que en l'àmbit escolar l'hem de restringir una mica més, on les persones cada vegada més van aprenent tant presencialment com en línia, com de manera mixta, en moments diferents de la seva vida personal, que estan utilitzant les tecnologies i per tant poden estar-ho fent de manera presencial, en línia, però també de manera formal, informal o no formal, i per tant les persones són les que escollirien, és a dir, els PLEs, els MOOCs, són elements que formen part d'aquesta ecologia de cadascú, que decideix què activar en cada moment de la vida i de quina manera poder aprendre. La tendència sembla que sigui aquesta, sembla que sigui que anem cap aquí i haurem de veure de quina manera ho fem. De totes maneres, advertir que fa molt poc EDX també ha llançat una iniciativa per MOOCs a la secundària. Per tant, ho tenim aquí. Jo, en tot cas, només veure que si analitzeu el per què ho fan, Addressing a Crucial Need, es veu clarament que hi ha un problema econòmic al darrere, ells mateixos ho manifesten. No? Per tant, no sé si resolem un problema educatiu o no. I per acabar, en qualsevol cas, hi ha un informe molt interessant que acaba de sortir del Departament d'Educació dels Estats, del Regne Unit, on identifica un parell de coses importants al començament. Diu, els gaps, o sigui, els espais entre els MOOCs, els Open Educational Resources o els Learning Objects que comentava el Jordi, Supported Learning i l'aprenentatge mixta cada vegada es fa més petit, no? I el debat als MOOCs es va polaritzant. Llavors, usos, i és l'última diapositiva. Doncs, per exemple, en l'àmbit de primari i secundari poden haver-hi aquests usos, no? Avançar, o sigui, lliurar cursos avançats a un nivell que puguin assumir determinats estudiants que estan més enllà dels nivells habituals, és a dir, cursos de nivell, tant per dalt com per sota, coses que en realitat ja sabíem també, no? Algunes assignatures que són de molt poca participació, molt pocs estudiants, doncs també es poden utilitzar, però de nou pensem que allò vol dir que són continguts, que són recursos. És com si jo dic, escolta'm, vostè, com que només el tinc a vostè a classe, sap què farem? S'agafa un llibre, s'agafa un llibre, se'l llegeix, de quan en quan en parlem, i ja està, no? Doncs una mica el mateix, no? És un recurs suplementari com un ancoratge a un sistema de blended learning, a alguns cursos fonamentals, diguéssim, preparatoris per anar a la universitat, ensenyar algunes capacitats, algunes competències per aprendre per si sols, de manera independent, cursos que es diuen remedials, aquells estudiants, diguéssim, que estan una mica penjats per poder-los enganxar, i per ampliar d'alguna manera doncs l'experiència, si pot ser a nivell multicultural, interdisciplinari. El problema que hi ha amb això és que llavors els aspectes culturals influeixen molt, perquè al final de MOOC se'n fan, i hi ha un nombre limitat, és a dir, si algú ha fet un bon MOOC sobre un tema determinat, difícilment tu en faràs aleshores un altre. Per tant, la gent tendeix a utilitzar aquell, la majoria ens vindran dels mateixos països, i per tant, culturalment, hi ha uns riscos, diguéssim, importants. Per tant, la pregunta tornaria a ser, seran els MOOCs el futur de l'educació? Bé, després d'això, en tot cas, en podem continuar discutint quan convingui i res més. Fins ara. Moltes gràcies.